Al centre d'Arbúcies s'alça la Gavella, un edifici amb una llarga trajectòria històrica. La seva arquitectura, sòbria i compacta, és característica dels edificis civils del segle XVII. La façana principal s'organitza amb obertures regulars, emmarcades en pedra picada. Les finestres són quadrangulars, amb llinda monolítica, mentre que la porta principal està adovellada amb un arc de mig punt. Aquests detalls constructius responen a una funció pràctica, vinculada a l'emmagatzematge i al control de productes bàsics. Una activitat estretament relacionada amb la gavella, l'antic impost que dona nom a l'edifici. A l'interior de l'edifici, l'espai s'estructura al voltant d'una nau central, flanquejada per crugies laterals cobertes amb voltes de canó. Aquesta disposició respon a una lògica funcional, pensada per ordenar i gestionar grans quantitats de mercaderies. Cada estança té una funció concreta dins l'activitat quotidiana de l'edifici. Alguns usos són ben coneguts, mentre que d'altres només es dedueixen a partir de l'estructura i dels elements conservats. En tot cas, la distribució evidencia una organització racional dels espais i dels béns que s'hi guardaven. Als pisos superiors, l'edifici adopta un caràcter residencial. Les estances s'organitzen com una casa pairal d'una família benestant del segle XVII. El mobiliari, la disposició dels espais i els elements domèstics mostren una separació clara entre les zones de representació i els àmbits privats. Els detalls interiors ajuden a comprendre les formes de vida i l'ús quotidià de l'edifici en aquesta etapa. L'edifici s'organitza de baix a dalt de manera progressiva. A la planta baixa es concentren els espais de servei com la cuina o els magatzems. A la primera planta, una sala central ordena la distribució i connecta amb les cambres del seu voltant. Dalt, la segona planta acull les golfes i un terrat cobert. Amb el pas del temps, l'edifici ha anat canviant i adaptant el seu espai a les necessitats de cada època, un procés que ha estat estretament lligat a l'evolució de la vida d'Arbúcies.